i hem arribat al Gran Canyón. Aquí el tenim. El Gran Canyón és un vistós passadís escarpat al llarg dels anys pel riu Colorado, en el nord de l'estat d'Arizona. El canyón està considerat com una de les meravelles naturals del món i es troba, en gran part, dintre del parc nacional que porta el seu mateix nom. El Grand Canyon National Park és un dels primers parcs nacionals dels Estats Units promogut pel president Theodore Roosevelt, ja que acostumava a anar-hi a caçar pumes o simplement per gaudir del paisatge. Com s'ha dit, el canyón va ser creat pel caudal del riu Colorado i dels seus ramals durant milions d'anys. Té una longitud de 446 quilòmetres i uns desnivells de més de 1.600 metres. A les parets podem veure més de 2 milions d'anys de terra. Fa només 5,3 milions d'anys, el nivell més baix del riu i també el seu curs van canviar quan es va obrir el Golf de Califòrnia, que va fer baixar el nivell de l'aigua. Això va incrementar la velocitat d'erosió.